Estimular a través de la música els nens i nenes per tal de percebre si necessiten algun tipus de reforç. Amb aquest objectiu, la Susana Sarrà des de fa uns anys que desenvolupa classes de musicoteràpia preventiva a les dues llars d'infants municipals. Com cada any a final de curs, Sarrà obre les portes per tal que els pares i mares dels nens i nenes puguin assistir a una de les classes i veure què fan, com funcionen aquestes sessions i amb quina finalitat es duen a terme. A final de curs agafem els papes i mames de les llars d'infants d'Hospitalet Vandellòs, tant si us fa Hospitalet amb la Sol i Vent com aquí al Patufet, i fem una activitat, el mateix que treballem a classe, però ho fem una activitat oberta amb els pares. Aleshores, que sàpiguen una miqueta que treballem des de la psicomotricitat, des de la veu, instruments d'orf, una mica el que seria l'estimulació musical i també una mica musicoteràpia preventiva. És una activitat molt bonica perquè, en principi, els pares, la veritat és que recolzen moltíssim tot aquest projecte, participen molt i fa molta il·lusió. I a veure, i així també les preguntes aquestes que et fan pel carrer, què feu o per què, quina finalitat, podem explicar-ho i ho poden veure ells mateixos. Sarrà, a través d'aquestes sessions de musicoteràpia preventiva, du a terme una tasca d'estimulació dels nens i nenes al mateix temps que fa una avaluació d'uns objectius concrets de salut i desenvolupament del nen. No és res més que estimular, i amb aquesta estimulació veure si aquell nen necessita més reforç amb la parla, necessita més reforç amb el moviment, amb la psicomotricitat. Aleshores, la meva tasca ha de ser, concretament amb el nen que tingui alguna dificultat, potenciar allò que més necessitat té. I amb la musicoteràpia sí que miro molt si el nen té una lateralitat que toca per l'edat, si té una parla potenciada per l'edat o s'ha de potenciar més perquè té problemes d'addicció. Tot això es mira, s'observa molt més des de la musicoteràpia. Aleshores, amb aquestes edats és molt bonic perquè pots prevenir o pots ajudar un nen a desenvolupar allò que li manca. A Vandellòs, l'activitat ha tingut lloc aquest dimarts a la tarda i en el cas de l'Hospitalet de l'Infant es va realitzar a principis de juny.